tenim el plaer a la Fundació i l'honor de rebre en aquest fòrum, que ja és tradicional per molts dels assistents, que no us en perdeu cap, en el conseller d'Economia i Coneixement de la Generalitat de Catalunya, en uns moments en què és especialment important per tots nosaltres, per tots els que esteu i estem en les entitats de l'economia social del tercer sector, doncs conèixer de la seva pròpia veu la visió que en té del sector com un sector, com un aliat estratègic, com diu el títol de la ponència d'avui, un aliat estratègic. Se suposa de les administracions públiques, del govern en primer lloc, també dels governs municipals, i de l'activitat que des del sector públic, en col·laboració amb el sector privat, es pot desenvolupar, i que en els nostres àmbits tots sabem, doncs, que ha anat creixent la demanda de serveis, han anat creixent els problemes, etc. El conseller Mascuell, a més, doncs, tens una aureola de savi, d'acadèmic, de persona que saps de molt d'economia. Parlàvem abans que, de totes maneres, amb ell mai li ha agradat fer vaticinis, i evidentment no podem esperar que ens vinguin aquí a fer prediccions de futur, sinó més aviat, com deia, explicar-nos la visió, com veu la relació aquesta del nostre sector amb el govern. I també espero que, tan important com allò que ell ens pugui dir, serà la segona part d'aquestes sessions, el col·loqui que obrirem després, conseller, el que des de les entitats se't pugui dir o preguntar o demanar, que ens interessa molt, doncs conèixer aspectes concrets i no tant entrar, o sigui, entrar en aspectes pràctics i concrets per afrontar els problemes reals que té la nostra societat avui. Res més, com sempre, ara passo la paraula, en aquest cas, a la nostra rectora, a la doctora Esther Jiménez Salinas, que presentarà el ponent d'avui. Gràcies. Gràcies. Bueno, bon profit a tothom, eh? Nosaltres ja... Gràcies, president, honorable conseller. Ara. Senyor Tomàs del Clos, Carles Campuzano, director, degà, vicerrectors, professores, professors i molta, molta gent coneguda, per tant, sobretot, amigues i amics. Per mi és un honor presentar avui al conseller en un moment tan especial, en un lloc tan especial com és la Fundació Pere Tarrés, i sobretot tenint en compte que economia i redefinició de l'estat de benestar social és potser el tema que ens ocuparia, ho estàvem comentant ara fa un moment, planes i planes dels diaris. Vull dir que és veritat que estem en temps de crisi, però és veritat que aquesta crisi el que fa és, bàsicament, des del punt de vista del sector públic, replantejar-se l'estat del benestar, que repercuteix en institucions com la nostra. Per tant, agrair a la Fundació Pere Tarrés, doncs, el que continuï sempre amb aquests foros tan importants, i a tu, conseller, l'haver acceptat aquesta invitació, perquè les persones importants fan que l'acte sigui molt important, i per tant, com tu ets molt important, doncs l'acte és molt important. És molt difícil presentar-lo, perquè normalment ara està assegut i no ho pot fer, però no li agrada gens que el presentin, jo el conec una mica, i llavors comença a passejar amunt i avall, i quan comences a parlar molt de tota la seva vida, doncs és veritat que ho fas, conseller, que no t'agrada molt aquells currículums inacabables, per tant jo el faré molt breu, però és... és evident que alguna cosa de tu puc dir, tant des del punt de vista científic o de la teva carrera, com alguna petita cosa més personal, perquè jo crec que és important també que coneixem una mica més, més personalment, o algunes característiques d'aquelles persones que ens governen. És evident, doncs, que la seva ha sigut o ha estat una carrera professional molt brillant. Va estudiar a la Universitat de Barcelona, es va doctorar a la Universitat de Minnesota i és catedràtic d'Economia de la Universitat Pompeu Fabra, de Harvard i de Berkeley.
Va ser conseller d'Universitats, de Recerca i Societat al darrer govern Pujol i és membre d'honor de les principals associacions d'economia d'Europa i d'Estats Units. El 2009 va ser escollit potser un dels càrrecs més importants des del punt de vista científic com a secretari general de l'European Research Council. És autor de més de 100 treballs científics de la seva especialitat i, a més, és doctor honoris causa per les universitats d'Alacant, Toulouse, com es diu, la HC de París, no? Bueno, i la Universitat Nacional del Sud d'Argentina. No m'ajuda gaire, eh? Heu de reconèixer que amb la seva presentació no m'ajuda gaire. Llavors, si mirem una mica la persona que hi ha darrere del càrrec, doncs a vegades veiem doncs, que és un home d'aparença tranquil·la, molt modest, honest i molt sincer. És tranquil, hem dit, però és molt intolerant amb la mentida. En general és un home afable, que no s'enfada gaire, però quan s'enfada ho fa de debò. Vull dir que... és veritat, eh? No estic dient cap mentida perquè no vull que s'enfadi amb mi, com podeu comprendre. És una persona d'una gran humanitat que sap posar-se en la pell de l'altre, terriblement curiós i és molt, molt difícil que se li passi alguna cosa per alt. Per tant, és veritat que té fama de savi despistat, però jo diria més aviat al revés, que és un savi que despista. El no és idea meva, ho he llegit, però he trobat que era genial quan alguna vegada el comparaven amb el professor Tornassol de Tintín. Perquè realment el professor Tornassol de Tintín, a més, el conseller és un home pacient, és un home que escolta, que no pren mai la primera paraula, sinó que deixa parlar i per tant avui ha dit jo parlaré una estona però vull escoltar l'audiència. Per tant, jo crec que això és una cosa que li honora i molt, i això ho fa el Tornassol també. I el Tornassol, jo soc molt tintinòloga, el Tornassol, després de tota una reunió que et sembla que no s'ha assabentat de res, pum, va, se li encén la llumeta i treu totes les fórmules. Per tant, no sé, conseller, si podràs treure totes les fórmules, perquè això ja és un engin molt i molt important. L'altra característica és que és professor, ho va ser, és i ho serà, i per tant jo crec que és la seva principal característica i pels universitaris doncs, això també ens honora. La seva experiència britànica fa que té aquest especial sentit de l'humor, que a vegades no tothom l'entén, però que jo crec doncs, que en alguna ocasió m'atreveria a dir els periodistes no sempre ho entenen, tu ja m'ho diràs si és veritat o no, però crec que és molt important tenir aquest sentit de l'humor, molt. Ell, de fet, no sé si hi ha algun exalumne seu aquí a l'audiència, una cosa que als professors ens encanta, quan algun exalumne o et pregunta o s'acosta o et diu se'n recorda quan em va dir, doncs amb ell li passa sempre. Per tant, això el cataloga d'una categoria molt especial. Del conseller diríem, em queda poquíssim, conseller? Del conseller diríem doncs, que és un home públic. Jo sempre dic que quan dels homes diem que són un home públic, això els que em coneixeu sabeu que és la meva anècdota preferida, però és que és veritat. Dels homes podem dir que són homes públics, de les dones mai podem dir que són dones públiques. Perquè, clar, no, no, això és així. Per tant, els homes públics no parlen quasi bé mai ni de la seva família ni de la seva intimitat, tampoc diré res, però és un home molt amant de la família, té tres fills i m'ha assabentat que fa molt poc ha sigut avi, és veritat? Doncs, per tant, doncs jo crec que són característiques que ens apropen a les persones i que ens fan veure d'una altra fórmula. És molt amant de l'òpera, li agrada molt la música antiga i en especial Jordi Savall. Ja per acabar, doncs sembla que una característica molt especial és que és noctàmbul, que treballa molt, que treballa molt per la nit, que fins i tot doncs, quan acaben de sopar doncs, a vegades el miren així a veure si acaba perquè continua treballant i treballant, i que el que més tema els seus col·laboradors és que els arribi un mail a la una, a les dues, a les tres de la matinada. Però tot i així, m'hi ha assabentat també, conseller, doncs que tens uns col·laboradors que són persones absolutament entregades a la teva vida, diria jo, a la teva trajectòria i a la teva manera de governar, i això de veritat que no té preu.
I doncs, per acabar, perquè sempre és maco fer alguna al·lusió a algú, doncs, recordar una mica la història del Petit Príncep, ell sobretot diu que el món sencer s'aparta quan veu passar un home que sap exactament on va. Per tant, jo m'aparto, com ell sap on va, ell té la paraula. Moltes gràcies, senyor president, senyora rectora, amics tots. La presentació ha estat excessiva, després l'agafaré a part, li faré explicar que m'expliqui on vaig, per a veure si si guanya alguna idea. A part d'això, m'he apuntat que aquest acte és important perquè vosaltres sou importants. Moltes gràcies. Sobre els col·laboradors, cal triar-se els complementaris. Hi ha dos grups de complementaris. En particular, en tinc un, el secretari d'Economia i Finances, l'Albert Carreras, que es lleva molt d'hora. I llavors això és esplèndid perquè el departament treballa les 24 hores. Bé, jo vull començar, seré breu, realment, jo vull començar per dir que us vull reconèixer. Crec que Catalunya té la sort que sempre de manera permanent ha tingut una tradició d'associacionisme, de mutualisme, d'esperit comunitari, de voluntariat, que l'ha tingut sempre, però que és particularment important en moments com els actuals, en moments difícils on la vida diària dels nostres ciutadans i especialment dels més desavantatjats seria força més difícil si no tinguéssim aquest teixit i aquestes xarxes, i això no es pot improvisar en els moments de crisi. Això, part de la qualitat d'un país és que això ho tingui d'una manera permanent. O sigui que el meu reconeixement i el meu agraïment. Encara que l'ordre no sigui primer és conèixer i reconèixer, però el primer el reconeixo i el segon és que també us vull conèixer. Us conec amb números, etc., però és bona l'oportunitat de veure-us en persona i d'escoltar-vos. O sigui que espero que tinguem un període, que puguem tenir tot un apartat de preguntes i de comentaris, però m'agradaria molt anar-me'n d'aquí havent après coses, encara que siguin coses molt elementals i encara que siguin coses que vosaltres pugueu pensar i com és possible que aquest home no ho sabés això, doncs ensenyeu-m'ho. Com he dit, primer parlaré de la crisi, de la situació econòmica que passem. No seria apropiat que no parlés d'això. Després comentaré amb l'aspecte d'aliats estratègics. Passem una situació de crisi. Ara no parlaré, no tenim temps, ja la coneixeu, de la situació de crisi econòmica global. Permeteu-me que em focalitzi en les meves responsabilitats i que parli dels temes fiscals, que són els que necessàriament ocupen més en el meu departament. També hi ha universitats, però aquest és un altre, no és el tema d'avui. Amb temes fiscals estem passant per una crisi doble, que és bo que l'entenguem com dues coses diferents que evidentment s'interrelacionen
de maneres que poden ser perverses. Tenim, per entendre'ns, una crisi de solvència, som solvents, però tenim tensions per la banda de la solvència, és a dir, tenim tensions que tenen que veure amb la disponibilitat de fons per exercir les tasques que el govern o que el govern té encomanades, podríem dir, que és el tema de la suficiència fiscal. I en segon lloc tenim una crisi de tresoreria, una crisi de disponibilitat de liquidesa. I permeteu-me parlar de les dues coses separadament, però, encara que a vosaltres, com a altres sectors, us afecten les dues. Pel que fa al tema, diguem-ne, bàsic i essencial i el que a llarg termini determinarà la nostra salut fiscal, que és el de la disponibilitat de recursos per exercir les nostres funcions, hi ha molts temes rellevants. N'hi ha els d'estructurals i n'hi ha de conjunturals, encara que no sabem quan llargues seran els conjunturals. Els estructurals serien, per una banda, el que en diem el dèficit fiscal, és a dir, el fet de que dels impostos que paguem a Catalunya en torna una quantitat desproporcionadament inferior a la que seria justa. Seria just que, donat que estem per sobre de la mitja amb renda, paguem, fem una contribució en els que estan per sota de la mitja, però qualsevol estudi revela que aquesta contribució és desproporcionada. De fet, hi ha una mena de microunivers d'aquest tema, que és el 07. El famós 07, aquest és, ja dic, un microexemple del tema del dèficit fiscal. De la contribució catalana, els fons total del 07 estan per sobre del 20%, em sembla que són el 23 o 24% de tots els fons marcats a Espanya. D'aquests retornen a Catalunya el 14% del global. Suposo que seria lògic que retornés més. Nosaltres podem fins i tot demanar que tot el 24% es quedi a Catalunya, potser no, però segurament més del 14% seria raonable. Perquè pugueu calibrar el tema del dèficit fiscal globalment, aquest microexemple de dèficit fiscal és comparativament bo. Si mirem a tota la mitja, tornaria menys, o sigui, dintre de tot encara torna més del que tornaria si fos la mitjana. Com sabeu, hi ha hagut una disposició, una resolució del Constitucional sobre aquest tema, però entenguem-nos què diu la resolució del Constitucional. La resolució del Constitucional diu que tenim el dret de gestionar aquest 14%. No diu que tenim el dret de gestionar el 24%, diu que el que el procés decideixi que es gasta a Catalunya, això tenim dret a gestionar-ho des d'aquí. Però si això és el 7%, tenim dret a gestionar-ho, si és el 14, és el 14. No diu absolutament res
sobre el 24. Bé, aquest és un, és una il·lustració que ens afecta sobre el tema del pacte, del tema del dèficit fiscal, que és un dels elements que volem tractar en la perspectiva del pacte fiscal. Però ara m'extendria massa si m'extengués en el pacte fiscal. Una segona element complexa que té a veure amb la fiscalitat és la interacció entre la hisenda central i la hisenda autonòmica amb coses referents a la compartició de costos, a programes conjunts o a qui fa qui. És molt clar des del meu punt de vista que, i suposo que, és, que té la seva lògica, no diria que té la lògica, que a cada administració, i en particular l'administració central, tracta de desplaçar responsabilitats cap a cap a l'altra administració. La situació ideal és aquella on tu regules i una altra paga. Des de Catalunya no estem gaire en aquestes condicions de regular i que pagui el govern central, sempre és al revés. El govern central regula, nosaltres hem de pagar. I en general, i ho podem veure en molts àmbits, el vostre n'és un, però n'hi ha d'altres, educació, beques universitàries, etc. Doncs l'administració central tracta de fer copartíceps a les autonomies i a la que et descuides es retira. I com que està més lluny, doncs, doncs pateix menys les pressions. En fi, hi ha aquest tema que també és un tema de gran importància. I finalment, és clar, aquests dos són estructurals, són la naturalesa del sistema porta aquests problemes. Però després hi ha els conjunturals, a saber, la crisi econòmica, una crisi devastadora, molt forta, profunda, que ha causat una caiguda intensa de les recaptacions tributàries i una, i un increment de les necessitats socials. Algunes, com l'assegurança d'atur, responsabilitat del govern central, altres responsabilitats compartides i en general necessitats siguin responsabilitat de qui sigui. L'impacte de la crisi és molt fort. Abans s'ha dit que algú ha dit per aquí que no feia prediccions i efectivament no faig prediccions. No sé quan durarà aquesta crisi. Ja fa 4 anys que dura. És improbable, per tant, que els núvols desapareixin molt aviat. Lo normal és que una crisi que dura tant temps doncs trigui a recuperar-se completament. I en qualsevol cas, si la crisi ha durat aquests anys, el que és prudent aplicar és el principi de prudència, és a dir, d'actuar com si la crisi es pogués durar anys. És a dir, de fet, els principis, crec que al principi de la crisi moltes vegades hem actuat amb l'esperança de que això durés un any o durés dos. I hem vist que ha durat més. Penso ara que hem d'actuar amb prudència i permetent la possibilitat de que duri i creant una situació on quan la situació millori doncs tinguem possibilitats d'utilitzar recursos nous, però on si la situació no millora puguem mantenir una acció estable
i amb continuïtat. Per descomptat, hem de treballar per al pacte fiscal, etc, però el fet és que si no sortim de la crisi, hi haurà escassesa de recursos, haurà escassesa de recursos en qualsevol cas. Per tant, prudència. Tot això és pel que fa a la suficiència fiscal. El tenir un sistema fiscal sostenible a mitjà i a termini. Això s'hi ha sumat una crisi de tresoreria, de liquiditat. Normalment el tema de quan es triga a pagar, etc., si hi ha un sistema financer, uns bancs que funcionen amb normalitat, és un tema relativament trivial. És a dir, hi ha crèdit per pagar el circulant, per pagar factures, i l'únic tema és quin període el cost del crèdit és a càrrec del pagador i quin període és a càrrec del que el rep. I aquest és l'únic tema important que hi ha, i el cost global, no? Però hi ha la disponibilitat de liquidesa. És un món molt peculiar el que tenim ara, on això no és així. I el problema de la liquidesa és perentori. Nosaltres, des de les administracions públiques, tenim enormes dificultats, i evidentment això és una cadena. Nosaltres tenim dificultats, els nostres proveïdors, els nostres concerts, els nostres convenis tenen dificultats, els treballadors d'aquests convenis, d'aquests concerts tenen dificultats, i això és tota una cadena. Aquest problema, mentre que en l'anterior us he dit que no sé quan acabarà, però que pot ser temps, i que la prudència demana pensar com si pogués durar temps, el tema de tresoreria no pot ser així. Una economia no pot funcionar amb normalitat suposant que no hi haurà liquiditat ni ara, ni l'any que ve, ni l'altre. Això és patològic, no és possible. Tant, aquest tema s'hauria d'arreglar, i s'hauria d'arreglar aviat. He de dir que ja fa 2 anys que dic això, però en fi, 2 anys, perquè n'hi va haver una altra de crisi, però aquesta ha començat a l'agost de l'any passat, i hauria de ser cosa de mesos fins que se solucioni. Hi han bones indicacions d'aquestes macroeconòmiques, la política que està seguint el Banc Central Europeu és la que toca. Esperem que continuï, que són injeccions massives de diner. Això s'està notant, ens arriba a nosaltres ara en forma de plans ICO, per exemple, i tot això s'està tancant. Tot és molt nou, el govern és nou, hi ha negociacions contínues, però això està avançant, i està avançant en rapidesa. Per exemple, un dels temes que hem tingut a debat a Madrid és que no els hi agrada, i ho entenc, no els hi agrada que les línies ICO poguessin servir per pagar proveïdors interns, és a dir, per pagar una empresa pública. Però llavors la primera reacció era: els concerts són part del sector públic. I van dir: alto, els concerts són concerts amb institucions que no són institucions del sector públic, etc. I això s'ha arreglat amb els convenis que s'estan signant. Els concerts queden inclosos com a relacions amb proveïdors, etc. Si sóc optimista respecte a l'impacte de les línies ICO per al pagament de proveïdors. He posat el títol de la
de les paraules que us estic dient i que ja m'estic estenent massa, el tercer sector aliat estratègic, deixeu-me fer dues consideracions a aquest efecte. Crec que és part de la tradició catalana i hem de procurar que ho continuï sent, que la relació públic, em diuen que no se sent bé, que la relació pública-privada, és a dir, la canalització de serveis públics a través del sector privat, el sector sense ànim de lucre o també empreses, és perfectament normal i és una bona manera de fer les coses. Això no és necessàriament la visió ortodoxa en un context global espanyol. Fins i tot avui en dia, part de les polítiques d'aprimament del sector públic que en seguretat se seguiran des del govern central, tendeixen a interpretar-se com a recuperació de funcions i canalització de funcions a través de l'administració de pública nuclear. És a dir, les responsabilitats públiques les exerceixen l'administració pública directament amb normes de dret administratiu i a través de treballadors funcionaris. Aquesta, repeteixo, no és amb la nostra tradició i no ho ha de ser. Nosaltres hem de veure com la cosa, com una cosa perfectament normal, ja no dic legítima, com perfectament normal que un servei públic quedi canalitzat a través d'institucions no públiques. Aquest és el primer element. El segon és, el segon potser és més delicat, però tracta de tractar tots els temes. Em sembla bastant la rectora que ha dit que no parlo de la meva família, però ara faré una excepció. Jo tinc una filla que està a la universitat. Per tant, aquesta filla meva que estudia a la universitat està rebent una subvenció de tots els ciutadans de Catalunya molt considerable pels seus estudis universitaris. De fet, ella, perquè s'ho paga ella, no és que digui s'ho paga ella, és molt madura, s'ho paga ella. Aquesta, ella es deu estar pagant el 15% del que costen els seus estudis. A mi em sembla que no estem utilitzant els recursos socials bé, no té ni cap ni peus que amb les necessitats que tenim, amb les necessitats desateses que tenim, el contribuent català li estigui pagant la universitat a la meva filla. I amb això no dic que jo li podria pagar, dic que ella s'ho podria pagar, perquè de manera que aquest cost tampoc és tan desorbitat i si fes falta jo li deixaria els diners i me'ls tornaria algun dia. A què vaig a parar? Vaig a parar que aquests moments de dificultats econòmiques importants, que no de necessitat d'atendre a necessitats socials, necessitats de socials que incrementen en moments de crisi, és on hem de veure que els recursos públics són escassos, ho continuaran sent durant un cert temps, i que si volem assegurar-nos que els desavantatjats, els que cauen, no caiguin gaire, si volem que hi hagi xarxa, si volem mantenir la cohesió social, haurem de retirar-nos una mica
de principis d'universalitat sense matisos. És a dir, haurem de distingir entre la meva filla i la filla d'algú entre la meva filla i la filla, per exemple, d'una parella que estan a l'atur o que estan en risc de pobresa, perquè la conseqüència d'atendre les necessitats amb universalitat és que llavors no tindrem els recursos suficients per atendre el sector que realment ens pot caure. I aquí és on hi ha la connexió amb vosaltres, que vosaltres parlo grosso modo actueu d'una manera especial i amb una manera intensa, i detecteu i procureu i vigileu en aquest segment de la societat que podria caure. I en aquest sentit, doncs, en moments però que no són transitoris, sinó que segurament són bastant estables, en moments que els recursos públics els hauríem de focalitzar en aquests sectors, vosaltres sou, permeti'm que digui així, l'intermediari adient entre aquests recursos públics i detectar els segments que han de ser els receptors d'aquests recursos públics. Jo crec que ho deixaré aquí, perquè si no ja em menjo tot el temps. Moltes gràcies. Obrim el torn de debat. Com és tradició en aquest fòrum, jo demanaria als companys de col·legues de la premsa que en tot cas el conseller s'ha compromès a atendre's al final, vull dir, perquè no convertir aquest debat en una roda de premsa. Moltes gràcies. Aleshores, obrim la petició de paraules amb un petit exercici físic d'aixecar el braç que sigui visible. Hi ha el micro? Bueno, a veure, aquí estic avui amb representació de la Fundació Roca Vallès, que com sabeu es cuida de cooperatives, benestar social i medi ambient. Faig un petit parèntesis. Aquest vespre veuré la mare dels Puig d'Ordal, de Tona. Li daré records vostres si me'ls doneu. I Esteve d'Ordal, dos dels vostres pupil·les que heu tingut, com tots heu tingut tots els catalans quan heu estat per aquests mons de Déu fent catalanisme. Quan expliqueu tot això que ens heu dit, hi ha algun conseller, algun company del vostre govern, que en la premsa va sortir que necessitaria alguna persona que posés en sol fer el que ell deia, perquè de vegades no l'enteníem gaire. El cas vostre és el diferent. Us entenem molt bé, us comprometeu molt poc i tenim la gran sort de que us respectin molt perquè us ho mereixeu. Però si ara jo digués, considero que això ja no és una crisi, és un canvi de sistema. Una crisi tindria de ser una cosa curta, i això ja m'heu dit que fa molts anys, i jo encara diria que d'aquests anys, que tant ho podem agafar de 4 com ho podem agafar de 2, encara ens en queden 8 o 10. M'equivoco molt. A veure si us entres bé, dieu que igual això dura 8 o 10 anys més. Espero que no, hi ha aspectes que no poden durar 8 o 10 anys més. Jo crec que això és una crisi llarga, però, i evidentment d'una crisi llarga se surt molt diferent a com s'ha entrat, però si surt, per exemple, jo no puc concebir
que el futur del nostre país sigui amb un 22 o 23% d'atur. Això crec que no pot durar. Alguna cosa passarà i espero que sigui ordenada, perquè si no és desordenada, però la vida econòmica i social no podrà mantenir-se molt de temps amb 23% d'atur. Imagini's quan totes les persones que estan a l'atur acabin la seva assegurança d'atur. Segurament passaran a programes també estatals de 400 euros, de 400 euros al mes. Bé, vostè faci els comptes d'on pot arribar això. Per tant, alguna cosa haurà de passar, segurament la creació de llocs de treball de tipus nous, millor pagats que 400, però potser no tan bé com era històricament el cas. Per tant, deixem ser una mica més optimista que els 8 o 10 anys. Sempre podríem, amb el meu principi de prudència, hi haurien algunes coses que les tindríem que poder anar fent per resistir 10 anys si fa falta, però espero que no sigui el cas i ens en sortirem bé, perquè aquest és un país fort i amb empenta. Una cosa només, les persones que vinguin a la paraula, si es poden identificar des de quina organització o de quina instància parlen, moltes gràcies. Bé, bon dia conseller. Permetim doncs que em presenti. Soc l'Àngels Guiteras, la presidenta de la taula d'entitats del tercer sector social de Catalunya, i doncs encara no havíem tingut l'ocasió de poder sí presentar-nos, perquè ens van presentar un dia. Però bé, en primer lloc doncs agrair-li aquesta oportunitat d'haver-lo pogut escoltar aquí en primera persona, doncs tan a prop, no?, de les entitats socials. I bé, un comentari, no?, vull dir, com vostè sap, fa uns dies vam fer una roda de premsa, no?, des de la taula del tercer sector, per fer públic el deute que les administracions catalanes doncs tenen amb les entitats socials, i que, doncs, com vostè sap, doncs és gairebé de 900 milions d'euros, és una aproximació. I també, doncs, setmanes abans li vam enviar una carta, li vam adreçar una carta, expressant-li doncs aquesta preocupació que tenim les entitats socials, i amb 5 peticions concretes. Una d'elles, doncs, aquesta deuta, doncs, que se'ns pogués fer veure com efectiva, doncs, evidentment, el més aviat possible. També per segona petició també li vam fer arribar, doncs, si podia ser possible que hi hagués una línia preferent de pagament cap a les entitats, si això es podria establir. També, doncs, si poguéssim establir per via d'urgència una línia de finançament de circulant, també parlàvem d'això. També el tema dels costos financers per poder-los, una emissió per poder-los reclamar d'una manera formal, i alhora també, doncs, es podia agilitzar la emissió dels certificats de reconeixement del deute. D'alguna manera, bueno, avui que el tenim tan a prop, no?, i que, doncs, a part d'aquest reconeixement, doncs, podem conèixer-nos una mica millor, voldríem saber, doncs, si tindrem ocasió i ens podrà rebre properament. Ens agradaria saber-ho, i també d'alguna manera, doncs, que en pensa, una primera impressió de què en pensa d'aquestes peticions del sector, que en aquest moment, doncs, com vostè m'ho ha dit, tant necessitem les entitats, doncs, el poder, doncs, fer front a les necessitats socials. Gràcies. Moltes gràcies, primer de tot, per descomptat, arreglem-ho i ens trobem quan ens coincideixin les agendes, i ja procuraré que coincideixin ràpid. Això la primera.
En segon lloc, li asseguro que farem el que podem. Ens agradaria poder més, però li asseguro que vostès estan a dalt de tot, de les nostres prioritats. En som molt conscients de les seves necessitats i hi ha molts sectors de necessitats. Hi ha sector sanitari, les medicines, etc. Però tenim clar que vostès, repeteixo, estan a dalt de tot. Per tant, això és així. I després fem el que podem. No hi ha metodologies que no hàgim explorat. La situació, diguem-ne, dramàtica de tresoreria, que no és específica de la Generalitat. La Generalitat no està en bones condicions, no és específica de la Generalitat, sinó que és general. Això vull posar-hi èmfasi perquè ningú es pugui confondre sobre la situació de la Generalitat. Però reconeixements, certificats, etc., això ho fem constantment. Què passa? Que en la situació actual els bancs tenen una propensió a donar crèdits limitada, o sigui, per aquesta banda. Per què? No entrem a les raons, però és un fet que els bancs no estan molt inclinats a donar crèdit. Segon, això implica, amb les circumstàncies actuals, que els bancs tenen el que podrien dir quotes internes per crèdits a diferents institucions. O sigui que si nosaltres escrivim un reconeixement que diu la tal institució li devem tants diners, això ho fem constantment, perquè quan reconeixem un deute als bancs no automàticament donaran aquest crèdit, perquè ens vindran a preguntar quin altre crèdit deixo caure, perquè jo puc donar 100 de crèdit, quin altre deixo caure. I esclar, hi ha crèdits de moltes natures. En aquests moments la millor notícia és la dels crèdits ICO, i esperem que això funcioni, i això tindria que ajudar. Ahir vam signar uns convenis amb les diputacions que han d'ajudar indirectament, això que han de poder pagar molt d'immediat deutes de la Generalitat en els ajuntaments. Alguns d'aquests deutes en els ajuntaments són alguns seran deutes al seu sector que passen a través dels ajuntaments. Per tant, el que es va fer tindrà un efecte positiu, però suposo que l'efecte més important vindrà a través dels crèdits ICO. No li puc dir més, en parlarem, si vol, en línia per línia quan ens trobem. Bon dia, conseller. Soc Lluïsa Salades, de la Fundació de Roda d'Accions Culturals i Socials. Aleshores, com vostè fa la confiança de que ha parlat d'una filla seva que tenia una beca per la universitat, nosaltres estem portant un programa a les entitats de més de 100 barris que estem, evidentment, tots ells desestructurats amb la família, i els nois de 12 a 18 anys, que són els que més ens fa ara pensar què passarà amb aquesta joventut, que també són ciutadans, també mereixen, com hem dit nosaltres,
que en 4 anys que hem començat aquest projecte nou hi ha nois i noies amb verdaderes intel·ligències de poder estudiar, de poder tirar endavant, i que per culpa de la desestructuració de l'ambient familiar i dels barris, jo sé que aquesta pregunta no me la podrà respondre com jo voldria o com jo penso, perquè jo també penso que què es pot fer per aquesta gent, però que nosaltres veiem que a través de les entitats els diem aquest noi o aquesta noia, que són verdaders Mozarts, entre cometes, o Shakespeare, perquè els hi fem teatre, etcètera, etcètera, a veure cap a on els induïm, perquè quan acaben els cursos, que duren 9 mesos, aleshores nosaltres no tenim més mitjans quan ens ho demanen, i ara més que se'ns ha deixat molt la subvenció, per poder dir, escolta'm, segueix, o cap a on els hem d'indicar. Jo i dic que això és una resposta molt forta, però que ens agradaria saber cap a on hem d'anar. Gràcies, conseller. No li podré donar una resposta satisfactòria, però primer una precisió, perquè no creï cap mala intenció. La meva filla no té cap beca, no té cap beca. El que dic és que el que paga la meva filla és el 15% del cost real de la universitat. La universitat la paguem tots amb una subvenció que rep la universitat. A més, hi ha beques que paguen per algunes persones aquest 15%, però no incloeixen la meva filla, que consti. Volia deixar-ho clar, perquè ara que no surti que no surti que està ple de periodistes i que no surti que la filla del conseller té una beca. No, la filla del conseller no té cap beca. Bueno, en tot cas té la mateixa beca que la resta. Vale. Després, per la resta... Si jo ara li digués que les perspectives és que tindrem a tenir els mitjans que cal, etc., estaria dient bones paraules, no ho sé. Com he dit, aquesta crisi pot ser llarga i les nostres tensions fiscals poden ser llargues. Dit això, sabem, i les meves paraules han estat adreçades a això, sabem que el vostre és el sector clau, sabem que el realment important doncs no és subvencionar la universitat perquè la meva filla no pagui tot el cost, sinó ocupar-se de vostè. Això ho sabem. Però més enllà no puc dir res més concret i no vull que m'interpreti malament amb el següent que diré, i és que segurament en aquests moments les millors esperances que tenen aquests nanos són vostè i la gent que com vostè està procurant que aquests nanos no caiguin. Bona tarda, em dic Lluís Viguera i jo pertany a la patronal d'INCAT i a la patronal ACES. Jo li agraeixo molt el que plantegi el debat amb els termes reals que jo crec que s'han de plantejar, que és en termes de recursos escassos i destins alternatius. En aquest sentit, jo trobo que és molt valent que posi un exemple concret de en quina àrea es pot detraure encara una mica més recursos per poder posar-los en un altre cantó. No? Jo pretenc fer una mica el mateix, defensant evidentment que el sector social no pot prendre mal, però no només per motius merament egoistes, sinó empès fonamentalment per 2 raons. La primera és perquè l'equitat ben entesa és tractar diferent el diferent, i en aquest sentit el sector social o el beneficiari del sector social no és població general, sinó fonamentalment població amb necessitat especial.
i també per una raó d'eficiència, i és que considerant la magnitud relativa dels recursos que s'hi destinen, el guany en termes pressupostaris d'un retall addicional en aquest sector respecte a d'altres alternatius no és suficient, no justificaria el retall. No? A mi em va fer molta gràcia una entrevista que li van fer vostè a la televisió i va posar un exemple que jo utilitzo fins i tot pel meu propi centre, i és que quan li van dir que quan a vostè li argumenten que aquest retall en aquest sector concret és la xocolata del lloro, vostè va demanar un exèrcit de lloros a la seva disposició. En aquest sentit, ho trobo molt útil i utilitzo per mi mateix. El que passa és que, i em permetrà la broma, a nosaltres, especialment a ACES, ens sembla haver vist un goril·la, conseller. El que vull dir és que hi ha un sector molt important amb un impacte pressupostari enorme i on és igual d'impopular fer retallades que en aquest sector que és el sanitari. El sector sanitari, en aquests moments, i ho dic amb coneixement de causa perquè vinc del sector, fa molt de temps i que amb criteri estrictament assistencial s'ha arribat a la conclusió de que molt sovint s'estan matant mosques a canonades. I estic parlant concretament de l'atenció que s'està prestant al malalt amb patologia crònica. Jo felicito el Departament de Salut perquè ja ho ha identificat tècnicament i per fi en comença a parlar, però malauradament, i aprofito l'ocasió per parlar directament amb vostè, a mi em dona la impressió que la magnitud del canvi que cal fer perquè això sigui eficient difícilment es podrà liderar des de l'únic departament que queda afectat per ell. Li voldria posar un parell de dades per il·lustrar la magnitud de l'estalvi real que es pot fer paral·lelament a una millora assistencial. Hi ha estudis que demostren que el grau, per exemple, d'hospitalitzacions inadequades a malalt crònic pot arribar a més d'un 1.500.000 o 600.000 estades hospitalàries per any. Si nosaltres comparem el preu d'una estada hospitalària per persona i dia que volta 650 euros comparat a, per exemple, l'estada hospitalària en un hospital sociosanitari, que són 120, ens hem d'adonar compte de que, primer, amb criteris estrictament tècnics, no hi ha raó perquè aquest pacient hagi sigut atès en l'hospital de Buig. Ara venim d'una crisi molèstia gripal amb molts pacients crònics que s'han desestabilitzat i que podrien haver estat atesos amb una oferta que ja tenim implantada en el sector i que, i això connecta amb benestar i família, normalment és una oferta, la de sociosanitària i atenció primària, que connecta molt millor amb les necessitats dels centres socials. No? Si nosaltres multipliquem, vostè que és de números, jo també, però no hi entenc tant, ho haurà vist molt ràpid. Si ens creiem aquestes dades que surten d'estudis rigorosos, i estic disposat a passar-li, per exemple, 1.638.000 estades hospitalàries any inadequades per 657 euros, ens anem a més de 1.000 milions d'euros de potencial estalvi. És a dir, el rebaixem a la meitat. És de prou magnitud com per no haver de plantejar-se segons quins esforços en sectors tan petits com aquest, que per exemple gasten més diners globalment que els propis servei del deute. No? Bueno, és només un suggeriment, jo apel·lo i estic molt content d'haver sentit que una característica seva és la curiositat. Jo l'animo a que busqui allà, perquè el que sí que puc entendre, i això no va en contra del conseller de Salut, és que la magnitud del canvi que això requereix, sens dubte alguna, precisa d'un recolzament molt fort des de dalt. Perquè és evident que si el pla de la cronicitat es pren en sèrio i es fa amb la magnitud que toca, hi haurà un trasllat intern de recursos molt important des de l'hospitalització aguda cap als sanitaris i cap a la primària, i això té un impacte polític i social enorme. Gràcies. Moltes gràcies les seves observacions han sigut són assenyades. Faig dos comentaris perifèrics. Una és aquest any 2011 amb Salut i el Departament de Salut, o si vol les activitats en l'àmbit de la salut de la Generalitat, han fet un esforç d'estalvi molt important. De fet, és el primer any en molts on la despesa sanitària ha baixat. De fet, ha baixat 700 milions d'euros. I per tant, aquests són 700 milions d'euros que han rebaixat menys altres
en altres, altres activitats. Per tant, i això ha sigut a partir d'anar reconeixent no el punt que vostè menciona, encara que sé que Salut en són molt conscients, sinó moltes, moltes coses, i repeteixo, d'aquest punt en són molt conscients. Aquest és el primer punt que volia fer. El segon és que la nostra sensació, la mateixa manera que dic que Salut necessitava un recolzament més general, en aquest punt i en aquest moment el programa de racionalització i d'estalvi en l'àmbit de la Salut necessita el recolzament del govern central. No perquè nosaltres no siguem capaços de fer les coses, sinó perquè la legislació bàsica ens lliga de mans i peus. És a dir, en aquest tema, la legislació central segueix la política de ni fer ni deixar fer. Nosaltres, donades les inclinacions naturals de les nostres inclinacions naturals i estima per l'autogovern, preferiríem que ens deixéssim fer i ser responsables del que fem, sigui agradable o sigui desagradable. Però en fi, si no ens han de deixar bé, que facin. Però necessitem un quadre normatiu que o ens el fem nosaltres mateixos perquè ens el deixen fer o ens el donen fet, prefereixo el primer, un quadre normatiu que permeti una utilització de recursos més eficient, més racional, més en les línies generals que vostè dibuixa. Aviam, ja, de les tres preguntes, si n'hi ha alguna més, quatre, i tancaríem ja la petició. És que hi ha un horari límit, i el que demanaria és que les preguntes sí que fossin breus. Gràcies. Moltes gràcies. Conseller, molt bona tarda a tots. Soc Lola de la Fuente, soc la vicepresidenta de la Confederació de les Entitats Patronals del Tercer Sector Social, i també la presidenta de DINCAT Patronal, de DINCAT, Associació Empresarial d'Economia Social, que representa les entitats amb discapacitat intel·lectual a Catalunya. Vam tenir ocasió, conseller, de saludar-li a principi de la legislatura, com a confederació vam venir amb el president a visitar-lo, i sí que ens va dir, que ja ens va dibuixar un panorama com una mica el que realment estem constatant. Ens va anunciar que les prioritats del tema tresoreria, el tema pagaments, eren els interessos, els funcionaris, i una mica ja després venia tota la resta. Jo el que vull fer una mica és, per no allargar-me, abundar amb el que ha dit, el que ha expressat la presidenta de la taula del tercer sector, en el sentit que a veure si ens podem trobar aviat per parlar una mica de com tenim aquest tema del deute. Hi ha 100 milions d'euros que les entitats estem costejant només per poder-nos finançar, perquè realment els retards en els pagaments ens estan fent molt de mal. Tenim un estrès afegit a la tasca que estem prestant d'atenció a les persones, que és el dia 30 d'hora si podem o no pagar la nòmina, si podem o no pagar la Seguretat Social. I en aquest sentit ja sé que em diran que és un tema que no depèn d'aquí, però que tindré, conseller, tot el nostre suport. Per què no negociem una moratòria amb la Seguretat Social? Sabem que, per exemple, en el cas de les escoles de pagament delegat, la pròpia Generalitat paga més tard la Seguretat Social, no als 30 dies, sinó més tard, i a nosaltres ens costa molt poder-la pagar als 30 dies si realment no hem cobrat, no hem rebut la prestació econòmica que la Generalitat ens ha donat pels nostres serveis. Llavors, clar, jo no et puc pagar, però t'ho paguen, i això és el que ens fa molt de mal. Nosaltres el que demanaríem és un estudi a veure si això es pot retardar, si es pot lligar i vincular d'alguna manera quan nosaltres rebem els imports de les transferències dels serveis que estem prestant, a continuació poder abonar les quotes de la Seguretat Social, perquè en el cas que ho retardem ens posen uns interessos que realment ens estan gravant molt i molt. Finalment, conseller, ara els nostres treballadors han tingut una pujada, una retenció més important de l'IRPF. A més, se'ns ha anunciat ja pel Departament d'Ensenyament que hi haurà també un 3% anual
de rebaixa de les nòmines dels nostres professors i personal de les escoles concertades, d'educació especial, que són les nostres, però també tota la concertada, i clar, estem creant un clima i un ambient que realment, per fer la feina ben feta que nosaltres, aquest sector ha demostrat que estem fent des de fa molts anys i que volem continuar fent, i estem posant una barrera perquè això no passi realment a la nostra atenció a les persones, però sí que és veritat que hi ha un ambient de desànim, de decepció, que va calant en els professionals que presten aquests serveis i que nosaltres hem d'impedir que això passi. Hem d'estar tots junts, hem de, sobretot, fer molta pedagogia de les mesures, informar, explicar. Tots estem disposats a col·laborar, però sisplau, que tothom hi col·labori igual, perquè el que ens diuen els nostres treballadors és, escolta'm, però què més s'ha fet? Perquè retallar sempre els mateixos és una mica dur, no? I només demanar-vos això, prioritat en els pagaments de les entitats socials, perquè realment el dia 30 no sigui una angoixa. Sí, en el cas de les entitats de discapacitat van rebre ahir, dia 8, el pagament que haurien d'haver rebut el 29 de febrer. Algunes em diuen que encara no l'han rebut, i simplement és això, és buscar la manera que pugui haver-hi una tranquil·litat, una major tranquil·litat, i col·laborar amb tot el que calgui, i sobretot demanar-li aquesta reunió el més aviat possible. I moltes gràcies. Tranquil·litat no li garanteixo, perquè de tranquils no estem ningú. Jo ara li podria explicar lo intranquils que estem nosaltres, constantment. O sigui, ja dintre de tot, ja fem tot el possible per no transmetre intranquil·litat. Però li asseguro que en podríem transmetre molta. O sigui que tranquil·litat no li puc assegurar. Però es farà el possible. Abans he distingit entre els temes que tenen que veure, per entendre's, amb solvència i sostenibilitat, i els temes que tenen que veure amb liquidesa. Amb les coses que vostè ha dit, n'hi ha dos tipus i m'agradaria distingir. Amb el tema dels sous no li puc donar cap garantia. Li asseguro que a mi me l'han retallat molt més, i ja està bé. Però el tema és si amb la situació fiscal amb la que estem no hem tingut elecció, no hem tingut elecció a fer digui-li retallades, digui-li ajustaments en els salaris públics. Com vostè ha d'entendre, això no agrada a ningú. A mi, certament, no m'agrada gens. Però tenim els diners que tenim i tenim les obligacions que tenim. I tenim moltes més obligacions que diners en aquests moments. I mentre això sigui així, i mentre les exigències externes siguin de compliments d'objectius de dèficit, etc, etc, al final les regles de l'aritmètica dominen, i 2 més 2 són 4, no són 5. Per tant, pel que fa, és evident que això ha de tenir els seus límits, i és evident que un tracta d'ajustar-ho com pot. Però li asseguro que si s'han tocat els salaris públics ha estat perquè no havia més remei. L'única alternativa era despedir molta gent del sector públic, ja sigui directament o ja sigui indirectament, a través de disminuir la cobertura de serveis públics i prescindir de tots els treballadors que proveeixen aquests serveis. La nostra elecció ha sigut minimitzar la contracció de plantilles, minimitzar-les a canvi d'una reducció de salaris.
Això és solvència, suficiència financera. Després hi ha tots els temes de tresoreria. En aquests l'escolto, m'apunto. Com he dit abans, les entitats socials tenen prioritat, en som molt conscients, fem el que podem i en aquests moments estem força esperançats en tot el temps, en tot el tema de les línies ICO. O sigui que amb aquest respecte jo confiaria que veuran recuperació i llum bastant aviat. L'altre tema, és un altre, i aquest no li puc garantir que cap recuperació ràpida. Insistiria en la necessitat que les preguntes fossin breus. Sí, som Mario Cugat, de la Federació d'Associacions de Gent Gran de Catalunya. Perquè sortim de la crisi, el que es necessita és crear llocs de treball. I la primera cosa és que segurament hem de definir en aquest país nostre quin model d'indústria, quin model de negoci podem, perquè els antics són clausurats. Quan tinguem aquests llocs de treball, sortirem. Mentrestant, s'estem generant pobresa nova a més de la que teníem. En el cas de les persones d'edat, moltes estan exaurint els estalvis per ajudar a les persones que, de la seva família. I quan aquests estalvis estiguin exaurits, aquella vida més o menys còmoda complementant estalvis i pensió s'haurà passat potser a situació de pobresa. El mateix parlo dels desnonaments, dels productes financers que estan doncs, impedint fer ús dels diners propis, les rebaixes de subvencions, etc. etc. Per tant, dissortadament anem a més pobresa durant un temps. I la segona reflexió que volia fer és que de cara al pacte fiscal, esperança que vostès, el govern, el gestionin, no funcionaria. Necessitem que l'empresariat, les entitats socials, tots nosaltres, la ciutadania ben informada a través dels mitjans i del propi govern, a la cultura, etc. Ens posem al darrere seriosament per pressionar a qui correspon i vegi que al darrere no hi ha un govern sinó hi ha un poble sencer. I si no, no en sortirem d'aquest tema. Moltes gràcies. Estic d'acord amb els dos punts. Un, desgraciadament estem contemplant un increment de la pobresa i si aquesta crisi continua molt temps aquesta tendència es pot accentuar i d'aquí la importància del vostre sector i d'aquí l'important que col·laborem a fons amb una focalització molt forta cap a la pobresa o situacions paral·leles. I pel que fa al pacte fiscal, per descomptat, això serà difícil i per tant és important que no sigui només un govern sinó tot un poble. Jo estic a disposició. Jordi Rolà de Càritas. En primer lloc volia felicitar el senyor Millet per tots aquests col·loquios, dinars que ens fa la Fundació per a Tarrés i agrair al senyor conseller que hagi vingut avui aquí. Jo, senyor conseller, si em permet, m'agradaria dir-li un factor que em falta. En general no parlo de vostè, que el considero un humanista, sinó en general quan estem parlant dels temes de la crisi econòmica financera. Nosaltres des de Càritas creiem que totes les decisions que prenguem en l'economia tenen de pivotar sobre un eix que és el factor humà. Sobre aquest factor humà es parla molt poc i del que parlem són d'aritmètiques, de despeses. Però, mira, hi ha un punt de tot el que ha dit, suposo que en un punt podem discrepar, i és aquesta prioritat que pot tindre el tercer sector. Mira, nosaltres si tenim la prioritat en aquest moment és per un motiu,
perquè és la conseqüència, no és la causa. La causa són els 5,3 milions d'aturats. Si no tinguéssim 5,3 milions d'aturats, els que estem aquí, tots tindrien la meitat de la feina. Per tant, no es tracta del subsidi per compensar el que no tinc com a ingrés, es tracta de que el que tenim de fer és que és l'economia la que té d'estar al servei de les persones. No podem esperar, és el punt de vista de Càritas, disculpi, des del que és el punt de vista de la doctrina social de l'Església, no podem posar la persona al servei de l'economia. Hi ha moments que l'economia ha d'estar al servei de la persona. No pot ser com a societat, m'és igual aquí que en Alemanya, que en Bèlgica. No podem tindre el 48% d'aturats juvenils i deixar aquesta hipoteca als nostres nets. Els nostres fills ja estan hipotecats, els nostres nets. No pot ser que tinguem que un de cada 3,5 infants sigui pobre. I no pot ser per nosaltres, disculpi, per nosaltres, que un dels problemes que estem afrontant avui és el problema més gran que vam tindre durant els 12 anys de creixement econòmic. Va persistir durant 12 anys la taxa de pobresa. No és possible que en comptes va persistir durant 12 anys, des del 1995 fins al 2007, es va mantindre, a pesar de tot el creixement econòmic, es va mantindre la taxa de pobresa. Això no havia passat mai en cap altre cicle d'expansió econòmica en l'últim mig segle. No és possible un pacte per l'ocupació de totes les forces polítiques, econòmiques i socials, de forma en què no podem deixar de que tantes i tantes persones no solament no tenen treball, sinó que s'estan deteriorant física i psíquicament de tal manera que quan el mercat del treball les reclami no tindran les capacitacions per poder fer front. Gràcies. Moltes gràcies. Jo li vull assegurar que em sembla que puc parlar per molts dels que ens dediquem a mirar molts números de l'economia, que tenim molt clar que estem tractant persones, si no ens dedicaríem a la física, per exemple. L'economia és sobre persones i el que s'ambiciona és la bona salut de totes i cada una de les persones d'una economia. Ha parlat del mercat de treball i de l'atur. Per mi està molt clar, el que es necessita és un mercat de treball que funcioni. I ni podem dir pacte o no li podem dir pacte o no li podem dir pacte, ni podem dir pacte ni podem llei, o ni podem dir llei de reforma laboral. El que estic segur és que necessitem és alguna cosa, sigui llei o sigui pacte, que posi a tothom a treballar. Quan dic tothom no em refereixo al 100%, sempre hi ha un marge d'atur, el que se'n diu friccional, però la situació actual és absolutament insostenible, és injusta i efectivament, com vostè diu, està deteriorant les capacitats i la moral de molta gent. No hi ha res més important en aquests moments que reduir l'atur, i amb això no ho aconseguim, potser és perquè no sabem com fer-ho. Llavors provem-ho tot. Ara provem la llei de reforma del mercat laboral. Si dintre d'un any o un any i mig no ha funcionat, provem una altra cosa, però no ens podem considerar satisfets mentre una monstruositat com aquesta continua. Dues darreres preguntes. Insisteixo en la necessitat que siguin breus i directes. No,
ben aquí. Primer que... Sí, hola, Lluís Vallès de les Associacions de Famílies Acollidores de Catalunya. Les famílies acollidores, el que fem és, són persones que hem acollit un infant que hauria d'estar mantingut per l'administració, que està desemparat i tutelat, i l'acollim a casa donant-li tot aquell vincle afectiu perquè puguin créixer com a persones que són. Llavors, una entitat una mica diferent del que una mica s'està exposant aquí. Fa uns dies, parlant amb una persona de les nostres entitats, comentava de dir, mira, en lloc de parlar amb benestar, potser un dia hauríem de parlar amb economia, que ens acabaran d'entendre el que volem dir quan anem a parlar amb benestar. Que sempre anem amb el discurs del benefici social de que un nen tutelat visqui en una família i no visqui en una institució, en un centre de menors. No? Inclús, per posar una dada, més o menys els nens que arriben a treure's l'educació secundària a l'edat que els hi toca, si estan en una família acollidora es multiplica per 10. O sigui, el benefici social, tant en temes d'estudis com en d'altres coses, és molt elevat, no? I fins i tot empentes i redolons, algú arriba a la universitat i tant de bo hi arribi. Però bueno, moltes empentes. Parlant amb aquesta persona, dèiem, vam començar a fer números i comparant costos i li vam dir, aquesta persona feia 10 anys que estava acollint i comparant costos de mantenir aquests nens en el centre de menors, el fet que vingui a viure a casa, aquesta sola persona, una sola família de les 700 que hi ha a Catalunya, ha estalviat a l'erari públic uns 700.000 euros. No? O sigui, de dir, no només és un benefici social, sinó un benefici econòmic. O sigui, hi ha coses del sector social que estalvien diners. I en aquest cas, a més, és molt més efectiu. No? Però, tot i així, anàvem mirant l'evolució... Perdona, sí. Insisteixo, necessitem de formular la pregunta. Ja la faig. Llavors veiem l'evolució dels últims 10 anys de com s'han ajudat a les famílies acollidores perquè vulguin mantenir aquests nens i ni quan les coses han anat bé ni quan han anat malament ni tan sols l'IPC inclús aquest any s'ha baixat una miqueta, no? Llavors ens trobem que avui en dia les famílies acollidores reben un 30% menys de recursos que rebien fa 10 anys, no? I la meva pregunta, ja que les famílies, i ara ja vaig a la pregunta, disculpeu, ja que no hi posen tots els recursos, temps, disponibilitats i moltes coses, també hi posen els recursos econòmics, i no creu vostè que a vegades l'administració hauria de cobrir les despeses econòmiques que generen gent del voluntariat? La resposta és fàcil. La resposta és que sí, però les visions públiques tenen els diners que tenen i poden fer el que poden fer. És clar, i em sembla que ho he transmès avui, que en certa forma les administracions públiques, però les administracions públiques són tots vostès, són els contribuents de Catalunya. Doncs les administracions públiques ens estem, si vostè vol, ens estem... Tots ens estem aprofitant de tots, està clar, vostès estan contribuint treball i esforç sense la compensació econòmica corresponent si tot estigués mediat a través de les institucions tradicionals de mercat. I igualment, com a societat, estem millor perquè això sigui així, no li discuteixo, així és. Quan parlava d'aliat estratègic, és que penso, i això també va a alguna de les coses que vostè ha dit, que efectivament, donats els recursos que tenim, i això sempre pot ser una mica elàstic, evident, però en grans termes, donat els recursos que tenim, i focalitzant en les necessitats realment importants i bàsiques que tenim, el tercer sector, ells i vostès, diguem-ne, estic segur, una manera molt eficient de, comparat amb algunes alternatives, una manera molt eficient de convertir
els recursos públics escassos amb resultats bons per la societat. Però és clar, en aquest camí això és així, en part perquè vostès focalitzen i no es cuiden de la meva filla, que no en té cap necessitat, vostès focalitzen per una banda i d'altra entreguen més del que seria normal. Sí, és un fet. I hem de procurar, doncs, nosaltres canalitzar a través de vostès i agrair-los en nom de la societat l'enorme esforç que estan fent i que és essencial per al bon funcionament de la societat, sobretot en aquests moments. Pregunta, insisteixo en la necessitat de brevetar perquè estem fora del termini. Sí, intentaré ser molt ràpida. Soc Edita Navarro, directora de l'Intres. Ens ha parlat de dos problemes, un a curt i un a llarg, un problema conjuntural que tenim la Generalitat i tots nosaltres, lògicament. Amb aquest tema, sembla que els ICOs poden ajudar a tots plegats. Tres preguntes. Quan ens ajudaran a deixar els períodes mèdics de cobrament, perquè hi ha el problema que els bancs els costa deixar-nos diners, i s'està parlant de quites, hi haurà quites en el nostre sector, respecte al curt, respecte al llarg, que no n'hem parlat gaire, supos que entre altres coses perquè allò de que, com que és el problema que tenim ara, doncs no mirem cap allà, però potser ho hauríem de fer per allò de que els arbres no et deixen veure el bosc, no? Vostè sí que ens ha parlat una mica de model. Això de la universalitat, que és un model dels darrers 20 anys en el nostre país, ha anat construint i que tots hem sabut fer i desenvolupar serveis en això, sembla que se'ns ha acabat i potser hauríem de començar a discutir i a parlar d'aquest nou model. Ja sé que el curt no et deixa parlar d'això, però penso que és important perquè com sigui al llarg, ens ajudarà a resoldre el curt, i o potser el curt l'hem de pensar pensant en el llarg. I demanar-vos si teniu pensat començar a parlar d'aquest nou model de neu universalitat, copagaments, aquestes coses que sentim parlar. Gràcies. Moltes gràcies. Sobre quites, no, i nosaltres pensem que és un error que el govern central hagi parlat de quites, perquè no envia el missatge apropiat en el context internacional, perquè estem parlant d'institucions públiques no pagant tot el que deuen. Nosaltres volem pagar tot el que devem i esperem que hi hagi prou liquidesa per poder-ho pagar. No ens agrada la idea de quites. Respecte a nou model, etc., vull ser prudent. No és quelcom que estigui sobre la taula com a qüestió perentòria. Jo ho menciono perquè em sembla que anem de començar a parlar. Estic segur que el conseller Cleries tindrà maneres d'iniciar. Potser no hem de parlar de no universalitat, sinó d'universalitat modulada per necessitats, universalitat modulada per renda, etc. En principi tots som iguals i tots tenim els mateixos drets si ens trobem en situació de necessitat. Jo crec que sí, que anem de parlar i que hem de tindre idees clares al respecte. Bé, a mi només em toca, com saben, el capítol d'agraïments a la rectora per la presentació, a tots vostès per participar i, òbviament, el nostre convidat, que una de les savieses que té és la microeconomia, que es defineix com una disciplina per administrar recursos en temps d'insuficiència i escassesa. Crec que ser savi en aquest tema i en aquests moments és una garantia. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, jo crec que ja ens coneixem una mica més. Volia dir
que abans de venir m'havia preparat i vaig llegir el vostre sumar amb valors, construint futur, reflexions i propostes del tercer congrés. Està molt ben escrit i molt ben pensat. Felicitacions.